Tant els veïns i veïnes com l'oposició venim denunciant contínuament la situació d'abandonament en el que es troba l'entorn del Museu Sant Piu V. Mostra de la deixadesa de l'Ajuntament, del Consell, de la Generalitat, de la poca atenció que han prestat a un entorn Vic, probablement un dels principals entorns de bé interès cultural de la ciutat de València. La zona no solament no està protegida, com s'ha dit abans, sinó que està absolutament degradada. Esa vía pública carece de un piso firme, no tiene aceras construidas por el municipio, padece 3 solares auténticos estercoleros, sufre el aparcamiento ilegal de los automóviles sobre las aceras, bloqueando el acceso a las viviendas, tiene pocos contenedores de basura, siempre llenos de desperdicios de una residencia próxima. Estava previst en el Pla General de l'any 88 portar a terme les expropiacions necessàries per a l'execució del planejament de la zona i el que no és de rebut és que això que ho estiguem plantejant després de tants anys en què el Pla General se va aprovar. Si usted cree que todas las calles de esta capital merecen los mismos servicios del municipio, todas las calles y todos los vecinos tienen los mismos derechos, sin lugar a dudas. Lo que pasa es que el presupuesto es el que es. Le pedimos, por favor, tenga un gesto con el carrer Volta del Rossinyol. Señor Sarriá, señor Sánchez y señora Castillo, está resuelto. Si Dios quiere y no hay ningún problema, està resolt. Avui està resolt probablement perquè, entre altres coses, ha vingut aquesta moció. Si és així, esperem que, per tant, se pugui reconèixer que la pressió dels veïns ha estat fonamental. Espere també, senyor Novo, que si, per tant, ja està resolt, voten a favor de la moció.